Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. Tarda de dimarts moguda a Sant Andreu de la Barca. A les 4 de la tarda aproximadament ha començat a ploure, acompanyat d'uns minuts de calamarsa. Encara que ha sigut una calamarsa ràpida, en moments el gruix del gel era considerable, com podem veure a la imatge que hem rebut al WhatsApp de Sant Andreu Televisió. Minuts abans de les 4 de la tarda, des de la part més alta de la ciutat, es veia com la pluja i la calamarsa començaven a descarregar amb molta força a la part del Vallès Occidental. El radar mostrava aquella hora que la descàrrega d'aigua passaria fregant Sant Andreu i que la seva direcció seria Vallès i Barcelonès, com al final així ha estat. Després dels minuts de calamarsa a Sant Andreu hem pogut confirmar que tant policia local com bombers de la Generalitat no han rebut cap trucada en cap incident a la ciutat, això sí, en el moment de tancar aquesta notícia. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por Sant Andreu Televisió.